Estiguis a punt, sí, però no tinc... Bé, bon dia, com sempre, benvinguts a l'Altaveu, que portem una temporada doncs, bastant seguida, com expliquem sempre. Ens agrada doncs, la possibilitat, per un costat, doncs, de persones o fundacions, perdó, això... persones o fundacions que vulguin i aquí acollim i per tant la diferència doncs, és important respecte a conèixer directament com passen les coses, o avui, que és el Dia Internacional de Suport a les Víctimes de la Tortura, que contem entre nosaltres a una persona que ja ha vingut més d'una vegada aquí, que coneix molt bé el Jordi i que heu treballat en temes de memòria històrica moltes vegades i per tant és especialment benvinguda perquè representa un dels aspectes més amagats. Vull dir que si en el passat doncs, el tema de les tortures i la situació ja era difícil pels homes, encara era més difícil, ho parlàvem fa un segon, amb la Pilar Baquemàs, que és una referència en el camp dels drets humans, els drets de les dones i la memòria històrica. Ella va ser víctima de tortura a la comissaria de Via Laietana i va patir una de les coses que ens explicarà i parlàvem ara, un tracte diferenciat durant el seu empresonament perquè va ser també una presa política. Hi ha un aspecte que m'agradaria destacar perquè t'he sentit algunes vegades. Parles amb claretat, amb fermesa, amb rigor, però sense aquest ressentiment, no? Vull dir, amb una transparència, amb una objectivitat i amb ganes de que no oblidem tot això, però he explicat d'una forma, jo no vull avançar, no són spoilers perquè l'heu d'escoltar amb ella, però jo crec que és important la manera com afronta un tema doncs que no només en el cas de les tortures, la vida era dels homes, el món estava construït pels homes i tot allò que afectava les dones doncs, era com una transposició sense tenir en compte que hi havia situacions diferents. Ella, sobretot, ha portat també el tema de les dones detingudes a Via Laietana, eh, encara continues portant, crec que des del 21, no? Ho dic de memòria, però no em vull equivocar. Les concentracions a Via Laietana perquè això no s'oblidi. També ha treballat a fons el tema i ajuda del Patronat de Protecció de la Dona. Tenim també aquí alguna persona que coneix la situació i jo no em cansaré de repetir perquè la història a vegades convé recordar-la. A les dones ens tancaven per protegir-nos, perquè es deia Patronat de Protecció de la Dona, i et tancaven. I si eres abusada pels teus familiars, etc., et tancaven a les dones. No es perseguia a les persones que havien fet el delicte. I, per tant, són determinades coses que han quedat molt amagades, que persones com la Pilar són les que ho expliquen i no s'han d'oblidar, però allò de... la meva frase més estimada és protegir no és tancar, protegir no serà mai tancar, i ho recordo per algunes de les coses que continuen passant, en aquest cas, en temes d'infància aquí. Sé que has rebut un premi, ho tinc aquí apuntat, el de la Medalla de la Justícia a Catalunya. Bueno, com a mínim, doncs l'any 2019, potser es va trigar molt, no? Aquests premis que arriben amb tant de retard, potser un pensa que les coses haurien d'arribar en un altre moment, però en tot cas, moltíssimes gràcies per ser aquí en un dia especial com aquest, el Dia de la Tortura. Veig a molta gent també del mecanisme, veig el Jaume aquí que ha passat molts anys en aquesta institució. Per tant, benvingudes i benvinguts tots. I Pilar, t'estem escoltant aquesta estona i moltes gràcies per compartir aquest dia amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, Indica, per aquesta presentació. Bon dia, abans de tot, i moltíssimes gràcies, Síndica, per aquesta presentació i moltes gràcies per tenir l'oportunitat de poder explicar aquí, a la Casa dels Drets Fonamentals de la Ciutadania, que de fet és els abusos de l'administració, no? Que sempre patim que patim a vegades la ciutadania
I en aquest cas, que ha sigut doncs, Via Laietana, què era Via Laietana, quines eren les tortures, els maltractes i les vexacions sobre les persones dissidents, sobre les dones dissidents i sobre les persones diferents. I també doncs, la presó de dones de la Trinitat, perquè, i perquè aquests dos centres volem que sigui un centre de memòria. I també vull donar-li les gràcies a l'adjunt, al Jordi Palou Loberlos, perquè és un company de professió, és un company de lluita de memòria i per tenir aquesta oportunitat i per pensar-hi. El que jo explicaré no és ni cap teoria ni és res teòric, és totalment pràctic. O sigui, la meva exposició serà pràctica i com que és en commemoració del Dia Internacional de Suport de les Víctimes de la Tortura, és per reivindicar a totes les persones que han estat detingudes a Via Laietana i també d'agraïment a les que han vingut de manera generosa a donar el seu testimoni, que no sempre ha sigut fàcil. I les que, de manera persistent, tant persones com entitats, han donat suport a les concentracions de Via Laietana durant aquests 5 anys. Quan parlem de tortura, estem parlant dels actes que es realitzen sobre una persona de manera intencionada per a fer-li mal, per produir-li dolor. Un patiment que pot ser físic, que pot ser mental i que pot ser els dos alhora. Aquest dolor ha d'estar causat a propòsit, amb intenció de fer-li mal, per aconseguir treure-li una informació, una confessió, una delació i, sobretot, noms. I qui infringeix aquestes tortures, aquests maltractes, aquestes vexacions, ha de ser un funcionari públic. La brutalitat policial, que és la que es practicava a Via Laietana, és violència institucional. És un ús del poder de l'Estat per fer mal, per atemorir i reforçar els mecanismes de dominació sobre la població. La brutalitat policial exercida a Via Laietana i la creació de la Brigada Político-Social va ser aquesta violència institucional de l'Estat per reforçar els mecanismes de dominació sobre la població dissident, sobre les dones dissidents, amb la violència que s'hi va practicar i amb les detencions arbitràries que s'hi van practicar també, i la violència que s'hi va exercir. Com que jo parlaré de Via Laietana, m'agradaria fer 5 cèntims del que era, perquè a vegades parlem de Via Laietana, però no sabem què era. I si no se sap, no es fa memòria. S'oblida i oblidar sempre afavoreix la impunitat. La prefectura de la Policia Nacional de Via Laietana 43 va ser un centre de tortura, de maltracte i de vexacions i de repressió política durant tot el franquisme, durant la transició i després. Però no només era repressió política. També el col·lectiu LGTBI i el poble romaní, que els hi aplicaven primer la llei de vagos i maleantes i després la de perillositat i rehabilitació social. Via Laietana va ser un centre de repressió per tothom que era dissident i per tothom que també era diferent. I una mica d'història penso que val la pena saber-ne. A la Generalitat Republicana se li va transferir l'edifici el 1933 quan va assumir les competències d'ordre públic i va ser la Comissaria General d'Ordre Públic sota les ordres del Frederic Escofet i des d'allà va dirigir el 19 de juliol del 36 la resistència contra l'exèrcit sollevat amb la presidència i la presència del president Companys. Al ser ocupada Barcelona el 39 pels franquistes, van requisar Via Laietana. Després de reparar-la perquè havia estat bombardejant-la i afegir-hi 3 pisos, es va convertir en la seu de la Brigada Político-Social, que era la policia encarregada de la repressió política a Catalunya. Via Laietana va ser el nucli central de la repressió política a Catalunya, no només Barcelona, a Catalunya. L'escriptor Antoni Batista, en el seu llibre La Brigada Social, que recomano, explica de manera molt clara i molt senzilla què era la Brigada Político-Social.
I diu, era l'encarregada de perseguir tot allò que en democràcia no és perseguible. El pensament, la ideologia, l'expressió, la reunió, la manifestació, la vaga, la violació dels drets a la vida i l'habeas corpus. La brigada político-social estava dividida per grups especialitzats. Moltes vegades es diu que no eren molt tontos i no sabien el que es feien. Sabien perfectament el que es feien perquè estaven dividits per grups especialitzats. El grup 1 era d'afers laborals, el 2 d'activitats catalano-separatistes, el 3 d'activitats comunistes, el 4 d'activitats trotskistes, anarquistes i socials, el 5 d'escortes i secretes i el 7 d'universitat. És a dir, que estaven perfectament organitzats. Via Laietana va ser creada prenent com a model la Gestapo, que va ser censurada per Paul Binzer fins a la fi de la Segona Guerra Mundial. Al primer pis hi havia els despatxos dels grups, als pisos superiors les sales dels interrogatoris i al soterrani les garjoles, que eren molt fosques, molt humides, sense cap mena d'higiene i amb una sentor inaguantable d'humitat, d'orins i sobretot d'azotal. Tothom que ha passat per Via Laietana recorda aquesta olor d'azotal. L'Eduardo Quintela, el Pedro Polo i el Juan Esteve van ser els primers organitzadors de la policia política a Catalunya, però qui la va modernitzar va ser Antonio Juan Creix. L'Antonio Juan Creix estava a Barcelona des de l'any 41, després de 20 anys dedicat a la repressió del comunisme i d'haver fet un curs al 58 als Estats Units on va aprendre els mètodes anticomunistes de l'FBI. És anomenat cap de la 6a Brigada Regional d'Investigació Social i en aquell moment tenia a les seves ordres 64 agents. 64. L'Antoni Joan Creix és aquell que el poeta Joan Oliver, el Pere IV, li va dir creix però no et multipliquis quan l'interrogava després de la seva detenció al 66 per la seva participació a la caputxonada, als caputxins de Sarrià. La brigada político-social vigilava, detenia, interrogava i aportava les proves perquè les persones detingudes fossin condemnades. I l'eina més poderosa que tenien en els seus interrogatoris era el maltracte, la vexació, la humiliació, la tortura. Via Laietana és i significa per les persones que hi han passat repressió, tortura, vexacions, humiliacions, tracte cruel i degradant. I sobretot el sentiment que podien fer amb tu el que volien amb tota la impunitat del món. El patiment de les persones detingudes no era només físic, sinó també emocional i psicològic. Les tortures, el maltracte i les vexacions en el llenguatge policial eren conegudes per eufemismes com hábiles interrogatorios o tercer grado. Podien començar per la rebuda amb una rotllana de policies que rebien a la persona detinguda amb tota mena de cops i puntades de peu, després de passar pel piano que se la identificava. Començaven els interrogatoris amb pallisses sistemàtiques i continuades. La tortura no és només la banyera, el quiròfan, la rotllana, la barra, la bossa al cap, perquè el creu-fec, les cremades de cigarret, els electrodes. Tortura també és no deixar-te dormir, estar en la mateixa posició durant hores sense moure't, cops de guies telefòniques, cops de tovalloles mullades, amb les culates de la pistola, amb regles, amb fuets, amb porres, cops a les plantes del peu i tota mena de tortura psicològica, amenaces de detenir els teus familiars, obligar a un pare, a una mare, a un germà o un marit a veure com es torturava a la seva filla, a la seva germana, a la seva muller, abocar-te al buit del pati de la comissaria o la ruleta russa. I per les dones sempre hi havia un plus. Sempre hi havia un plus. Per la policia franquista, una dona dissident, ho notaves quan entraves allà, era pitjor que un home dissident, perquè no complíem amb l'estatus que el règim ens volia i ens volia de nosaltres.
Per això el tracte de tortures, humiliacions i vexacions sempre a les dones ha tingut un biaix de gènere molt important, amb un contingut paternalista, obscè i pervers, amb amenaces de violacions i tota mena de perversions sexuals. A part del dolor físic, per les dones hi havia aquest plus. Era un tracte masclista i patriarcal, la cosificació per la humiliació, apropar-se sense tocar, estar dreta de cara a la paret i sentir respirar a l'esquena i a la cara o sentir el xiu-xiu a l'orella. El xiu-xiu a l'orella quan estàs d'esquena o quan sents que estan parlant allà al darrere, però que tu no sents el que estan dient i que només pots estar dreta sense moure't, jo penso que és de les coses més cruels que poden infringir. La humiliació sexual, els insults de puta, zorra, i a les dones sobretot era... Les dones quan anàvem al lavabo sempre anàvem acompanyades d'un policia. Un policia que ens deixava la porta oberta i ens mirava. Això als homes no els hi passava, només ens passava a les dones. Quan s'entra a comissaria, les dones, si tenim la regla, moltes vegades es talla. Si es talla, fantàstic, perquè ja no la tenim. Però si no la tenim, i bé, podem estar hores sense que ens portin, en aquell moment era una compresa. Perquè el que volien era que estiguéssim ben brutes, ben humiliades. Hi havia, a una de les concentracions de Via Laietana, una companya explicava que va estar 8 dies emmanillada a un rededor. Li va venir la regla. 8 dies no li van donar mai cap compresa, durant 8 dies. I anava pujant i baixant per interrogar-la. A la nit li posaven un caset amb crits de persones torturades. I a més, quan la pujaven per interrogar, les amenaces de violació eren constants. I explicava ella que patia tant quan passava tot això, que al final ja pensava, doncs feu ja d'una vegada, feu ja d'una vegada. El que pretenien amb tot això era la deshumanització, l'ús del cos per la humiliació i l'agressió de la nostra identitat de dones. Aquesta companya, quan li vaig demanar que vingués a Via Laietana a donar el seu testimoni, em va dir que de fet amb ella tampoc havia passat massa res, perquè era lo normal el que li havia passat. Quan va venir, recordes, Antònia? Tu hi eres. Quan va venir i va començar el seu testimoni, dient tot això, que ella, doncs, res de l'altre món, te n'adonaves que tota la gent que estava a la concentració anava canviant de cara. Quan va acabar, molta gent se li va acostar en senyal de solidaritat i agraïment. L'endemà vaig rebre un WhatsApp on em deia: moltes gràcies per fer-me veure que el meu també va ser tortura i poder-ho explicar. No ho havia explicat mai en públic abans. Aquest raonament de la companya i parlant amb ella és un efecte de la tortura sobre les persones i el fet que han passat anys sense que per part de l'administració s'hagin investigat ni condemnat aquests fets. Com ella, hi ha hagut moltes dones i homes que han donat el seu testimoni a Via Laietana i era la primera vegada que ho feien en públic i que fins i tot no ho havien explicat mai. El fet d'explicar-ho públicament, que ho havien mantingut en silenci, doncs moltes vegades al donar veu es trenca aquest trauma i aquest dolor i noten una reparació a partir del reconeixement de la ciutadania davant del silenci amb què són escoltades. Cal, però, que des de les institucions, com és el seu deure, els doni un suport mèdic i psicològic per reparar les seqüeles, cosa que per ara no s'ha fet. L'escriptora Gemma Pasqual, en la contraportada del seu llibre Torturades, hi diu: quan el poder se situa més enllà dels marges de la llei,
Els cossos de les dones es converteixen en la diana perfecta per a la demostració de la força, la violència i la crueltat de l'Estat. Això era Via Laietana per les dones. S'exercia contra nosaltres amb tota cruesa la violència institucional, que amb la brutalitat policial com a eina de poder el que volia era reforçar els mecanismes de dominació de l'Estat sobre les dones dissidents, sobre aquelles dones que no acceptaven el rol domèstic que el franquisme ens volia imposar. Els franquistes no podien suportar la dissidència de les dones ni podien suportar que tinguessin pensament propi. Per això, la repressió contra nosaltres sempre, com us deia, va cercar la vexació i la humiliació. I a part del dolor físic, sempre vam tenir un biaix de gènere molt important. Un company, el que van torturar de manera ferotge, no tenia consciència de tortura, perquè per ell la tortura eren els electrodes i a ell no li van practicar. Un cop va donar el seu testimoni, la reacció de la gent cap a ell va tenir consciència de que l'havien torturat. A vegades passa. És a dir, per mi la tortura són electrodes i si no em poden posar una bossa al cap, em poden tenir hores, em poden tenir agenollat, em poden tenir, però bueno, això no. I fins que no ho parles, fins que no ho dius, moltes vegades no tens consciència del que va passar allà dins. Hi ha una línia de conducta per part dels policies torturadors que es va repetint en el temps, perquè, de fet, fan un servei a l'Estat i aquest els ofereix la impunitat dels tribunals. La companya que us deia al principi, que havia estat emmanillada 8 dies al Ridador, ella va estar detinguda durant el franquisme. I aquesta pràctica d'emmanillar ha perdurat sempre, sempre. El postfranquisme, o sigui, després de la guerra i les primeres persones que van passar per Via Laietana, totes coincideixen molt amb que les tenien lligades amb radiadors i que estaven penjades. I en la darrera concentració, aquesta última, el testimoni havia estat detingut el 1982. El 1982. I també el van emmanillar al radiador durant 10 dies, a part de les pollisses, evidentment, dels interrogatoris, però va estar emmanillat al radiador durant 10 dies. Una altra companya explicava que la tenien penjada com un pollastre a l'as. Era la barra, doncs pengen com un pollastre, el cos queda penjat, el cap per avall, i li anaven colpejant la planta dels peus amb una barra de ferro. Quan tenia els peus molt inflats i insensibles, la punxaven i la tiraven, o sigui, amb una barra l'anaven punxant i quan es desmaiava la despenjaven i la tiraven al terra perquè es retornés. Aquesta companya, quan va entrar a la presó de dones de la Trinitat, no es podia aguantar de peu. La van haver d'aguantar entre dues companyes preses. Va estar detinguda 4 vegades i la més dolorosa va ser la tardor del 1975. Aquesta pràctica de colpejar els peus amb una barra de ferro també ho explicava una altra companya que en lloc de Via Laietana havia estat detinguda a la Direcció General de Seguretat a Madrid. Li van deixar els peus negres. Va estar detinguda el 1974. I us recomano el seu llibre, que és la Roser Rius. Ha fet un llibre sobre lleceries que val la pena de llegir. Un altre testimoni detingut el 1971 amb el seu germà Bassó, a part de les pallisses i els interrogatoris i hores dretes, una de les coses que li feien al seu germà era fer-li mirar per una finestra com la torturaven a ella, i ho feien perquè parlés. Això mateix ho explicava una mare que jo vaig conèixer i un fill que també vaig conèixer, la mare era la Manola i el fill era l'Helios Aviano, suposo que molts de vosaltres el coneixeu. Aquest havia estat detingut el 1959 i van portar la seva mare perquè veiés com torturaven el seu fill. Era una tortura per l'Helios saber que la seva mare l'estava mirant. També ho feien perquè parlés.
Hi ha el testimoni de dues dones, he agafat uns quants exemples, però tots són molt esgarrifosos. Una detinguda a Via Laietana al 71 i l'altra a la Direcció General de Seguretat a Madrid al 77. No, perdó, el 76. Malgrat saber tant la policia de Madrid com la policia de Barcelona que estaven embarassades, les van colpejar i colpejar tant fins que van perdre la criatura. Tot això ho he pogut comprovar i ha quedat palès després dels 5 anys de concentracions que he coordinat davant de la prefectura Via Laietana 43, el primer i el tercer dimarts de cada mes. I han donat el seu testimoni 170 persones que han estat detingudes, maltractades i vexades a Via Laietana 43. Però no només durant el franquisme, durant la transició i molt més tard. I és per això que volem que sigui un centre de memòria. I aquestes concentracions no és només un acte reivindicatiu en el que es demana que es converteixi en aquest centre, sinó que té un efecte terapèutic, reparador i de reconeixement per les persones que donen el seu testimoni. Cosa que fins ara, per part de l'administració, no s'ha fet. Són aquests homes i aquestes dones que van haver de mantenir un silenci forçat al ser persones represaliades durant el franquisme, durant la transició i després, i també pel manteniment del silenci que els obvia. Per això s'ha de fer memòria de les persones torturades i del que va ser la repressió política com a eina de dominació i d'atemoriment de la dissidència política. És necessari que Via Laietana 43 sigui centre de memòria amb la desafecció policial, tal com estem reivindicant les entitats de memòria i en aquests moments tota la ciutadania. Construir llocs de memòria als indrets on s'han comès crims de lesa humanitat són una necessitat de tota societat democràtica, un deute per les persones represaliades i un deure per tota la societat, ja que cal que es faci palès la condemna dels fets amb la divulgació des dels llocs on va passar. Sense això, la memòria és estèril. No hi ha veritat, no hi ha justícia, no hi ha repressió, no hi ha polítiques de no repetició. Aquest centre de memòria és sobretot necessari no només per la justícia, per la veritat i per la reparació, sinó com a funció pedagògica per a les futures generacions, perquè una societat democràtica no pot incorporar com a eina de dominació de l'Estat la tortura i la repressió. I també per posar en evidència la necessitat de pràctiques de no repetició, com ho fa palès el fet que en democràcia el Tribunal Europeu de Drets Humans ha condemnat a l'estat espanyol 10 vegades per no haver investigat les tortures. La darrera sentència és del 2021 per uns fets del 2011. I per les dones, perdoneu, per les dones, després de Via Laietana, venia a la presó. Quan parles amb els companys homes, sempre expliquen que quan sortien de Via Laietana i els portaven a la Model, per ells era un descans. Per les dones era un descans en el sentit de que les bufes, diguem-ne, també s'acabaven. Però a les dones, a la Trinitat, ens trobàvem les cruzades evangèliques. I per saber una mica què eren aquestes cruzades evangèliques, que eren les monges seculars, hem de fer una mica de context històric. Durant la República s'havia viscut una època de canvis importants per les dones. La Generalitat Republicana és la que va legislar més en favor de les dones, no per res, sinó per tota la lluita que les dones havien portat. El franquisme va significar una regressió molt important tant pels homes com per les dones, però les dones són les que en vam sortir més perjudicades. A partir del 39, les dones éramos mujeres para Dios, para la patria y para el hogar. La dona havia de ser femenina, discreta, sol·lícita, i la nostra funció vital era la de ser esposa, mare, mestressa de casa, i a més,
havíem d'inculcar els principis religiosos i tradicionals a les nostres filles i fills. A més, Franco encarregà a la secció femenina d'educar les dones i ho van fer en defensa i transmissió dels principis del règim. Havíem de legitimar aquest nou ideal de dona esposa, de mare, de família i crear fills per a la pàtria. I tampoc, amb tot això, podem oblidar l'hegemonia que tenia l'Església Catòlica en tots els aspectes de la vida pública i privada durant el franquisme. La moral de les dones era controlada, se'ns volia tancades a casa. Era el nacionalcatolicisme, era el feixisme de Franco. I no, quan parlem de la Pilar Primo de Rivera, siempre surten aquellas cosas tópicas. Cuando viene el marido a casa tienes que estar arregladita, tienes que tener la cena preparada, tienes que estar simpàtica. No, això són anècdotes. Jo que m'he dedicat a llegir els discursos de la Pilar Primo de Rivera, us vull llegir unes perles, perquè aquí hi ha la ideologia que representava tot això. I ens diu: la base principal de los estados es la familia y, por tanto, el fin natural de todas las mujeres es el matrimonio. El Estado liberará a la mujer de la fábrica y del taller y la conducirá a su lugar natural, que es el cuidado de su hogar, del marido y de los hijos. El trabajo tiene una influencia decisiva sobre las funciones de la maternidad, si no inmediatamente, sí a largo plazo. Es por eso que es perjudicial el trabajo, no solamente para la mujer casada, sino también para la soltera, futura madre al cabo de unos años. I la perla que més m'agrada a mi, que és la perla negra, diu: las mujeres nunca descubrimos nada. Nos falta sin duda el talento creador reservado por Dios para las inteligencias viriles. Nosotras no podemos hacer otra cosa que interpretar mejor o peor aquello que los hombres ya nos han hecho. Això era la ideologia, no és allò que estiguessis maca i que fessis el sopar i que li portessis. Havíem de ser tot això. Llavors, si aquest era el paper que havíem de tenir i quin lloc havíem d'estar les dones durant el franquisme, és evident que tant per la policia franquista com el règim franquista com per les carcelleres de la presó, les dones dissidents eren pitjor que els homes, perquè no complíem aquell estatus domèstic de dones obedients i sotmeses que el règim volia de nosaltres. I com que teníem pensament propi i no ens vam quedar ni quietes ni a casa, la repressió contra les dones es va exercir de manera sistemàtica des de tots els poders de l'estat franquista, i un d'ells era la presó. Si bé la presó de la Trinitat va ser la més dura de totes. A la presó de dones de la Trinitat no hi havia funcionàries, no hi havia funcionaris com a la Model. La presó de dones de la Trinitat estava regida i administrada en el seu interior per les Cruzades Evangèliques. Era una ordre secular que havia estat fundada el 1937 pel capellà Doroteo Hernández Vera. Aquest era el capellà major de presons durant la Guerra Civil en el bàndol franquista. Quan entraves a la presó de la Trinitat, la que et rebia i que es feia responsable de tu no era el director. El director no firmava. Qui signava que entraves a la presó i que t'acollia, que seria la teva carcellera, era la Cruzada Mayor, no era el director. I la missió de les Cruzades era reeducar amb una disciplina fèrria, amb repressió, vexacions, humiliacions, càstigs. Era una repressió sistemàtica contra les dones dissidents polítiques, que per elles érem les dones esgarriades, nosaltres les polítiques érem les dones esgarriades, i les preses socials eren dones caïdes. Nosaltres érem les esgarriades i elles eren caïdes. Aquestes monges hi van estar des del 63 fins al 78.
La cruzada major, aquesta que ens rebia i que firmava conforme ens agafava, es deia Maria Luisa Lequerica i va ser sempre la directora, la cruzada major d'aquesta presó. I totes les dones que hem estat preses a la Trinitat no l'hem oblidat mai. La seva missió era regenerar i reformar les caïdes, a les caïdes, perquè amb les polítiques això sí, amb això no podien, perquè nosaltres ens reivindicàvem, plantàvem, sabíem per què estàvem allà dins i per tant doncs, no ens podíem atemorir. Ho fèiem d'altra manera, d'una manera doncs, amb llibres i amb coses, però era molt diferent. Amb una companya m'explicava que al comiat, quan li van donar la llibertat, li va dir, la Maria Luisa Lequerica, no te quiero volver a ver por aquí, pero si vuelves, que sea por puta i no per política. I va tornar 3 vegades més i per política i no per puta. També, de les coses que ens deien era que recuerda que aquí se perdona antes a un perro que a una presa política. Sois el engendro del mismísimo diablo. Això eren les frases habituals que... Les preses polítiques i socials estaven totalment separades. No ens podíem relacionar amb les preses comuns de cap manera perquè el que fèiem era pertorbar la seva feina reeducadora. És a dir, podíem tenir influència amb la seva feina. No? Entre nosaltres sabíem, quan jo vaig estar presa, érem 4, no eren cel·les petites, era una cel·la molt gran, amb 22 llits, nosaltres érem 4, i sabíem que hi havia altres companyes, perquè la Leonor, que és la que ens portava el menjar, ens deia, hay otras como vosotras, que estan repartides. Mai la teva relació sempre era amb les persones, amb les dones que tu estaves presa. No et podies relacionar mai amb les altres preses. Mai. Estava totalment prohibit parlar amb les altres. Estàvem tancades sempre. Sempre. No podíem deambular per la presó. O sigui, estàvem o a la cel·la, o a la salita, o al pati. A diferència de lleceries. A lleceries eren funcionàries i, per tant, les dones tenien un altre règim diferent. O sigui, podien sortir, podien deambular. No, les marcava molt en relació a la seva relació amb les altres preses, però era diferent. No podien portar pantalons, ni tan sols pijama, perquè el pijama porta pantalons. Allà a la Trinitat feia un fred que pelava. Un fred que pelava vol dir que pelava. Havien de portar sempre faldilles, no podien parlar català, no podien parlar català ni amb la família, o sigui, el règim de visites amb la família era una reixa, un passadís, una altra reixa, la família en aquesta banda, tu en aquesta banda de la reixa, i al mig una monja, una cruzada, que controlava el que tu parlaves, i en castellà. T'anava dient, en espanyol, en espanyol, en espanyol. O sigui, tot això, els llibres no entraven cap mena de llibres, o sigui, no podien entrar cap llibre. Els llibres que hi havia a la biblioteca, jo em vaig demanar un, jo en aquell moment estava fent preu, i em van portar tots els llibres, diguem-ne, de preu, per llegir allà. No me'n van passar mai cap, mai, i a més, quan vaig marxar, tampoc me'ls van tornar. Em vaig demanar un, i el títol era Dios baja al infierno del crimen. Evidentment, ni me'l vaig llegir i vaig demanar mai més un altre llibre. Feia tant de fred que una de les companyes va tenir una congelació de 3è grau pels peus i vam trigar molt a poder tenir una estufa que va entrar des de fora perquè des de dins no ens la van donar. Aquesta situació és una situació... Parlar de la presó de dones de la Trinitat és parlar de moltes humiliacions i a les preses socials amb una dèria important sobre els fills que estaven allà amb elles.
O sigui, el seu maltracte sempre era en funció dels seus fills. Tot això era conegut, aquesta situació de repressió era coneguda per tota la ciutadania, sobretot compromesa i per les dones feministes. I al març del 76 van començar les mobilitzacions feministes allà al davant, demanant l'amnistia pels delictes específics de les dones, de l'adulteri, de l'avortament. Jo sempre mantinc que les dones que estaven preses per avortament i per adulteri eren preses polítiques, no eren preses socials. Eren preses polítiques perquè eren delictes específics contra les dones. Eren de repressió contra les dones. I, per tant, aquestes dones no eren preses socials, sinó que eren preses polítiques. Ja el 78, ho dic perquè us voldria llegir una cosa, no sé si vaig malament de temps. El 78 va haver-hi quan va ser nomenat el director general d'institucions penitenciàries, el Carlos García Valdés, va visitar la presó amb la premsa i les polítiques li van fer tota una sèrie de reivindicacions i entre elles era que no volien estar separades de les preses, o sigui, volien estar tothom i poder parlar català, poder tenir llibres, poder portar pantalons. Els hi va fer costat i les cruzades van ser cessades al maig del 78. No volien acceptar que les preses comuns i polítiques havien d'estar juntes i tampoc acceptaven tots els canvis de caire més democràtic de les presons. Una de les coses que se sabia i que la ciutadania sabia era que dins de la presó hi havia molta repressió i sobretot molta repressió psicològica, que les monges es quedaven amb diners de les preses que treballaven. I com que això, a partir quan es van fer fora, aquesta informació va sortir molt, elles van fer una nota de premsa que La Vanguardia els hi va publicar el 7 de maig del 78. I mireu el que deien. Nunca hubo represión. En cuanto a la represión psíquica, me gustaría conocer el fundamento de semejante acusación. Això ho deia la Lequerica. Si se entiende por tal estimular el autocontrol racional en orden a canalizar y modificar impulsos y tendencias primarias y elevarlas a la conciencia para que los actos sean verdaderamente humanos, sí la ha habido. Si para no reprimir hay que dejar libre expresión y manifestación de ciertos instintos y desviaciones, entiendo que, por una parte, jamás se llegaría a la rehabilitación y reinserción social, objetivos primordial de estos centros, y por otra, en la colectividad terminaría imperando la ley de la selva, rebajándose el ambiente del centro a niveles infrahumanos e incluso infraanimales. És a dir, aquesta era la funció rehabilitadora de la presó de dones. Tampoc se sap, perdoneu, que la presó de dones de la Trinitat va ser autogestionada durant uns mesos. La presó de dones de la Trinitat va ser autogestionada durant uns mesos. Quan les cruzades van marxar, el García Valdés no tenia funcionàries. Llavors va trucar a l'advocat Jordi Oliveres, a la Marc Duranic i a la Dolors Calvet, que en aquell moment era diputada al Congrés, i a més la Dolors estava a la comissió de presons, i proposava la col·laboració de les preses per a aquesta organització interna. Les preses van acceptar, fins i tot amb les llibertàries i les anarquistes que havia en aquell moment, amb totes les contradiccions ideològiques que això podia comportar. La presó va funcionar molt bé fins a l'arribada de les funcionàries, però jo diria que una presó autogestionada per les mateixes preses és una cosa que no és massa coneguda. Fins a l'extrem que fins i tot es va fer un recital de música allà dins, amb la Marina Rossell, la Marina del Mar Bonet, l'Elisa Serna i la Júlia León. A l'octubre del 83, per la política de descongestió de la Model, les dones de la Trinitat van ser traslladades a Vallràs,
perquè els joves poguessin anar a la Trinitat. Les preses de la Trinitat no volien marxar d'allà. A l'any 83 no volien marxar d'allà. I van fer una vaga, això tampoc es coneix, van fer una vaga de braços caiguts que va durar forces dies i consistia en no realitzar els serveis de cuina i neteja, el que va comportar la intervenció de la Creu Roja per cobrir aquesta assistència mínima. I quan les traslladaven, l'Albalat, que era el periodista que en aquell moment feia presons i que ha continuat tota la vida fent-ho, va fer un article que les preses cantaven «Triste y sola, sola se queda la Trine, triste y llorosa se queda la Trinidad». I les preses prisioneres al talego de Vallràs. Aquest, a canvi, no va agradar a ningú, ni a les preses ni a les funcionàries, i una vegada més les dones vam ser discriminades. I permeteu-me que mostri el meu descontent amb això, perquè penso que allò era una presó de dones. Els joves era per descongestionar, els joves, Vallràs ja era un reformatori, per tant ja estava equipat. I què va passar? Doncs que van traslladar 76 dones amb 6 criatures, van fer tota una sèrie d'obres a la presó de dones de la Trinitat i només per 33 joves que després van anar allà. El que no entenc és perquè els 33 joves aquests no van anar directament a Vallràs i les dones no es van poder quedar a la Trinitat. I per tot això penso que és important que la presó de dones de la Trinitat no fos enderrocada en la seva totalitat, perquè també hi ha d'haver un espai de memòria, perquè la presó de dones és memòria de les dones preses, és la memòria de la repressió exercida contra nosaltres, és la memòria d'un barri i és la memòria d'una ciutat. Per això, entitats del barri vam presentar el juliol passat una demanda a Vecina Cultura per tal de que es conservés una de la part i ha estat admès i se'n conservarà una part petita perquè sigui un espai de memòria, perquè per les dones preses, per la lluita feminista que s'hi va exercir i perquè hi ha un fil de memòria col·lectiva que no podem oblidar, que és Via Laietana, la presó d'homes de la Model i la presó de dones de la Trinitat, perquè sense la memòria de les dones, la memòria de la repressió no és mai completa. Mai es va posar en dubte que la presó d'homes de la Model s'havia de preservar. Mai es va posar en dubte, malgrat els pisos, malgrat tot. L'administració, per part de l'Ajuntament, tots els ajuntaments que hi ha hagut, mai van tenir consciència de que s'havia de preservar la presó de dones de la Trinitat, de la mateixa manera que es preservava la presó d'homes. I que cal que sigui totes, o sigui, posar i contraposar sempre el que és el patrimoni amb la memòria, penso que és un flac favor que es fa a la ciutadania, perquè la ciutadania vivim on vivim i hem de conservar la memòria que hem de conservar. Jo en aquests moments estic contenta perquè amb aquesta preservació aconseguida de la presó de dones doncs, sigui aquest espai de memòria que continuarem lluitant i reivindicant que sigui una mica més del que en principi sembla que es vol preservar. I també continuarem lluitant i reivindicant fins a aconseguir que Via Laietana 43 sigui un centre de memòria amb la desafecció policial, perquè se sàpiga la veritat, perquè es faci justícia, perquè es repari les persones represaliades i perquè la desmemòria és la impunitat. Moltes gràcies. He deixat coses perquè he saltat coses perquè he pensat que seria massa llarg i no... Però hi ha moltes coses. La veritat és aquesta. Costa una mica obrir el diàleg. Reconec que sobretot els que ho van viure potser no igual,
però altres coses ho apareixen i quan has parlat dels canvis i de la situació i de lo que era, per exemple, Batràs era un reformatori molt complicat també de nois menors de 16 anys. Això el Iago ho recorda bé també. Vull dir que hi ha moltes històries, no? I està molt bé conèixer-les, i està molt bé explicar-les, i està molt bé no oblidar-les. Allò, sobretot per allò que es va dir mai més, no? I que el risc, el nie wieder que deien els alemanys, no? Mai més tornarà a passar. Doncs no sé si tots de la mateixa manera no, però no sé si tots tenim un interrogant al costat si el mai més serà veritat o no. Tant de bo, tant de bo. Faig una pregunta. En primer lloc, gràcies, Pilar, per el teu coratge en explicar tot el que has explicat i no només dir-ho en primera persona, sinó també parlar de les dones i els homes, en aquest cas, especialment a Via Laietana, però també a les presons. No? Em sorgia el dubte si, a nivell personal teu, però també de les persones, dones i homes, aquestes més de 100 persones que han donat el seu testimoni, què succeïa quan anàveu, en aquest cas, als tribunals? És a dir, després de passar per la policia, clar, tu parlaves dels dos nivells de tortura, la tortura física i de la tortura psicològica. No? La tortura psicològica no és visible i segurament era molt difícil d'expressar-la, però en alguns casos la tortura física devia ser difícil d'amagar. No sé si ja has parlat fins i tot de tortures fetes fins a l'any 81 a Via Laietana. En alguns casos, les persones, les víctimes, havíeu posat de manifest això davant del jutge que investigava i bueno, quin havia sigut una mica el tracte? Suposo que, a més, es tractava majoritàriament de jutges homes, que no sé si perllongaven també, diguem, la confirmació de la tortura o fins i tot la humiliació davant de l'interrogatori per un suposat delicte, no? A veure, pensa, clar, jo parlo del 70, o sigui, bueno, el 70, tota aquesta època. Pensa que l'assistència lletrada en aquell moment era preceptiva, per tant, tu sempre estaves sense advocat. Quan tu arribes al jutjat de guàrdia, doncs podies dir, escolti, miri, doncs a mi m'han pagat, m'han fet, no sé què, tal, però feien cas. Al 78, amb els de l'escala, un d'ells, dos, van obrir diligències i mai més es va saber. La primera vegada que es va aconseguir una condemna, pensa que el delicte de tortura no està tipificat al Codi Penal fins a l'any 78. Fins al 78 no es tipifica, o sigui, eren faltes. I no és fins a l'any 76, el Marc Palmés va aconseguir va ser el primer, va aconseguir una condemna, però eren unes faltes, eren unes faltes. Però que era l'any 76, que eren el Pep Martínez i el policia era l'Atilano del Valle. El judici va ser el policia d'aquesta banda, el Marc pel mig, i li anaven tirant. Però aquesta va ser l'any 76, a l'octubre del 76, la primera condemna que hi ha, que van ser unes faltes. Jo també ho vaig dir, no em van fer cas. Però aquestes de l'escala ho tinc perquè ho tinc, i després, posteriorment, hi ha hagut denúncies. O sigui, a veure, hi ha 10 condemnes a l'estat espanyol per no haver investigat tortures. El 92 amb el Garzón, que va arribar a Estrasburg. Vull dir que... I ara doncs, ens trobem amb el que ens trobem. Ens estem trobant que les persones que han fet la Blanca Serra va ser el 77, el 80, el 81 i el 82. L'únic que han agafat és el 77. Ja veurem què passa. Però fins ara, totes les querelles que s'han presentat han sigut arxivades perquè surt la llei d'amnistia. La llei d'amnistia, que a més, els delictes de lesa humanitat no prescriuen. Per tant,
I així estem. Per això és important, el centre de memòria, perquè si no, aquí semblarà que no hagi passat res. I després recordar, Jordi, que les dones no van poder ser jutgesses fins a finals dels 60 i, curiosament, estudiant això, tampoc podíem ser directores d'oficines bancàries. Ho dic per l'explicació. És curiós perquè el de jutges ho entens. A veure, ho situes a l'època i dius, bueno, l'explicació és que no vols, però directores d'oficines bancàries, doncs també estava prohibit i no va ser fins als 70. I em penso que les jutgesses al principi només va ser amb laboral. Penso que només era laboral. Van començar que podien ser laborals, perquè l'altre, la sensibilitat, sembla que no la podien. Sí, jo diria que sí, perquè ho vaig estudiar una vegada. Vale, això no ho sé. Sé que va ser finals dels 60. Sí, perquè no podíem aquesta... La primera va ser tinc el nom, però no és probable. Però fins i tot, a veure, al principi, si entren a finals dels 60, fins a finals dels 70 o 80, no hi ha un petit... Sí, no hi ha. No. Però poso lo de directores d'oficines bancàries perquè també és significatiu. També. Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, la veritat que m'ha espantat molt. La valoració de vostè de cara, estem en la casa de la síndica, de sempre reclama la justícia restaurativa, fins quin punt l'administració ha pogut restaurar aquest dany, aquest patiment. Encara avui en dia hi ha formacions polítiques que quan parlem de la memòria democràtica ja espanten, diguem-ne, que com fos no ha passat res en aquest país. Moltes gràcies. Jo penso que hi ha, a veure, des de l'administració, jo penso que des de l'administració la memòria que no interpel·la, la memòria que no, que és igual, és memòria plana, amb aquesta doncs no hi ha cap problema. Però sí que l'administració té problemes amb la memòria que interpel·la. I Via Laietana és una de les memòries que interpel·la. O sigui, la memòria plana, allò, mira, va passar això, va passar, anem a posar un ram de flors aquí, anem a posar una placa allà, però això no és memòria, això no és memòria. Posar una placa no és memòria. No és memòria. Memòria és explicar què passava allà. Què passava allà? Qui eren els que ho feien? Les persones que van passar per allà. Això és memòria, una placa, dic aquí això va ser no sé què. Per això dic que el que hem de lluitar és per la memòria que interpel·la i la memòria que repara, sobretot, que repara. Perquè si les persones que han passat per aquestes situacions troben que no han estat reparades, vol dir que no hi ha hagut reparació. I aquí estem lluitant amb l'administració. Per mi, aquests policies, diguem-ne, que estaven torturant la gent, per mi hauria de jutjar-lo de manera metafòrica. Aquests policies torturadors, alguns estan morts, però aquests policies torturadors, la majoria d'ells se'ls va donar medalles pensionades. És a dir, que no només tenien una medalla, sinó que cobraven més calarons per la feina que havien fet. És a dir, en aquest moment, o sigui, retirar la medalla, doncs bé, està molt bé retirar medalles, o sigui, ara el que farem serà enviar allà a Memòria, a Madrid, tota la llista dels policies torturadors que cantem, perquè també els retirin la medalla. Però si només es fa això són passos que no en el fons és una memòria tova, és una memòria tova, no és una memòria que arriba fins al final. Sí, hola, bon dia. Gràcies, Pilar, per la teva intervenció. Dues preguntes i una tercera, si tens temps i la vols respondre. La primera és, quina data teniu referenciada com a última denúncia de tortures a Via Laietana? La segona, a on ubiqueu en aquests moments els problemes, la negativa, precisament a poder restituir la memòria
i convertir aquell edifici en un espai, diguéssim, diferent al que encara continua sent, no? I també què creus que institucions com el Defensor del Pueblo o organismes equivalents a ella, la síndica no té competències, no? Però si poden fer alguna activitat o l'estan fent o han estat requerits per vosaltres amb aquest tema, no? I la tercera pregunta, que és la que és més, diguéssim, col·lateral, has parlat d'un nom, en Joan Creix, com a una de les figures, no?, amb l'anècdota del Pere IV. No sé si has llegit un llibre d'una persona que has citat abans, l'Antoni Batista, un llibre sobre en Comorera, saber què n'opines del dibuix que fa d'en Joan Creix en el llibre d'en Comorera. Si no vols, ho fem després, Mira, de tortura, diguem-ne, de maltracte, te'l situo el 2019. El 2019. El 2019, amb el tema del procés, a la Xènia, que la van detenir, una de les coses, la nena del pelo blau, la del pelo blau, del cabell blau, ja dins del furgó, dins de la... li anaven dient, mata-la, mata-la, mata-la. O sigui, 2019. Llavors, a on està el problema a nivell de l'administració? A veure, nosaltres, pensa que Via Laietana és un edifici de l'Estat. És un edifici de l'Estat i, per tant, és interior, és el Marlaska. Mira, t'explicaré perquè quan vam començar a veure que es feien obres a Via Laietana, el que vam fer va ser presentar un vecín aquí a la Generalitat demanant, perquè vam pensar aquí ja desfiguraran tot Via Laietana. Doncs la Generalitat ens va dir que no era competent perquè això era de Madrid i ho vam presentar a Madrid. Això era el 2020, finals del 2021. Mai va haver-hi resposta. El 2022, amb la llei de memòria, vam tornar a presentar un altre escrit, dient tampoc va haver-hi resposta. I darrerament, fa qüestió d'un any, una cosa així, va venir, potser no arriba un any, va venir a l'Hurtasun, a Barcelona, que vam tenir una reunió, i li vam donar fotocòpia del vecín que havíem presentat, a veure, més que res perquè veiem com sonava, i per ara tampoc tenim resposta. És a dir, jo penso que això és voluntat política. No és voluntat política. O sigui, si tenim a Madrid el que tenim, a Barcelona el que tenim, i a més l'Ajuntament, si aquesta línia recta no fa alguna cosa més seriosa que el que en principi s'està fent, doncs Via Laietana, de fet Via Laietana està pendent que sigui lloc de memòria, però un lloc de memòria amb usos policials. Amb usos policials no té cap sentit, o sigui, no pots conviure el torturador amb els torturats. I no tornem a repetir que la policia és policia democràtica, no es tracta d'això, no es tracta d'això. Vull dir, perquè ha de ser el centre que ha de ser com passa a tots els països del món. És a dir, a l'ESMA, Argentina, és patrimoni de la humanitat. És patrimoni de la humanitat, a l'ESMA, Argentina. Vull dir que, per què Via Laietana no pot ser-ho? I després, a lo del Comorera, a veure... Jo penso que el Creix va tenir una actitud amb el Comorera que, en el fons, fos com fos el Creix, doncs el Comorera l'impressionava. L'impressionava i, per tant, va tenir l'actitud amb ell que va tenir. Hi ha un llibre d'una violinista, la Mavis Baca, que és una dona anglesa que era violinista, que va estar aquí a Barcelona després de la guerra, que va estar a Via Laietana i després ella va estar a la presó de les Corts. I amb ella, el que més o menys, el Pedro Polo Borreguero, que era un torturador horrorós, amb ella va tenir un tracte, i allò ho explica en el seu llibre, diferent. Jo penso que a vegades aquests personatges, amb persones concretes, deuen tenir una sensibilitat, sensibilitat no, un mirament diferent per la personalitat d'aquella persona. Però vaja, malgrat el Comorera expliqui el que explica, el Creix era qui era i ja està. O sigui,
Si llegeixes doncs, el Soldado de Salamina del Vinyes, doncs el Piera doncs, era totalment diferent. Però això, clar, depèn. El meu, que jo he sabut qui era ara, perquè he demanat el meu expedient del top, doncs va arribar a ser, en aquell moment era un mocós de 25 anys, perquè he fet el càlcul, però ja prometia, va arribar a ser el cap de policia de l'antiterrorisme del País Basc, en el moment del Lassa i Zabala. Amb això ja t'ho dic tot. Que t'ho he contestat tot? Sí, sí. Jo tinc una pregunta perquè no ho sabia. Les cruzades evangèliques, Sí. perquè jo de l'època aquella recordo les congregacions doncs, de les monges, les adoratrius, com hem parlat, o les cruzades evangèliques, primer perquè l'evangelisme, el protestantisme, estava prohibit. Per tant, em sobta el nom, evangèliques. Què eren? No eren religioses? Eren monges seculars. Monges seculars? O sigui, són monges seculars? que no... Perdona, Sí, no. però monges seculars em sona una cosa una mica... Que no Sobretot em sona raríssim el nom d'evangèlica. Sí, evangèlica, sí. Perquè evangèliques és l'església evangèlica. Ja, Que però precisament aquests anys estava prohibit. Sí, el Doroteo aquest, el capellà que les va fundar, bueno, i elles eren franquistes fins al moll de l'os, això ja t'ho dic jo també. Aquest era, els que deia abans, que era l'encarregat de presons a l'època, o sigui, durant la guerra, al bàndol franquista. Llavors ell, la creació va ser, en principi, per dones prostitutes. No, però això són No, internes. No, o sigui, la creació de les cruzades, la creació de les cruzades és, en principi, aquest capellà per dones prostitutes. Llavors enganxaven noies jovenetes, i la funció era aquesta. El que passa que amb el temps aquestes es van convertir en les carcelleres, no aquestes, sinó més tard, amb les carcelleres de la... Però no... O sigui, tenien un contracte, tenien un conveni... Sí, però continuo sense entendre-ho molt bé, perdó. Però només estaven a la Trinitat, en altres llocs no. Jo només els conec a la Trinitat. Perquè, per exemple, les monges del Buen Pastor o les adoratrius, jo conec diferents llocs a Barcelona, a Madrid, altres, i els ubico en els llocs. Les cruzades evangèliques no les ubico enlloc. Sí, hi ha dones del patronato d'altres llocs de l'Estat, que deien que eren les monges que estaven on estaven. No, però monges no eren. Bueno, quan dic monges, per mi eren seculars, eren monges seculars, o seglars, com li vulguis dir. O sigui, eren persones que no havien fet tots els vots, però que d'alguna manera estaven dedicades a Déu. No sé, una mica és això. Ja ho miraré, però no m'acaba de... No anaven vestides de monges. No. No, vestides... No, anaven amb una capa. No m'acaba de... Anaven amb una capa. Ja ho miraré. No portaven res al cap. No, perquè no, al revés, ja ho miraré perquè... No anaven vestides, no. Bueno, ja ho miraré, no ho ubico del tot. Sí, bueno, amb internet ho tens clar, t'ho explica molt bé, sí. Sí. Pilar, agrair-te tot el que ens has explicat. No és el primer cop que t'ho sento, ni companyes teves que han participat o han viscut fets similars en el teu. Dues preguntes. Una, respecte al tema de Memorial Democràtic de Via Laietana. Creus que el fet que hi hagin, entre cometes, dues administracions, com pot ser la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, en aquest aspecte de que el volen per constituir el seu memorial, pot perjudicar? És a dir, el fet que Barcelona vulgui que sigui el seu memorial i la Generalitat de Catalunya també vol que sigui el seu memorial, pot perjudicar aquestes reivindicacions al no anar amb la una? I la segona, que és una cosa que m'ha anat sorgint a raó de que et anaven escoltant avui, és a dir, pensava, a veure, les meves filles, que més o menys llegeixen, que ja és molt, que miren coses, tenen 23 i 22 anys, segurament d'aquests fets els han passat per sobre. Saben que va haver-hi una època grisa aquí a Espanya, i que es van fer moltes coses que no eren democràtiques, que hi va haver-hi tortures, però que no coneixen el detall ni la importància del que veu viure vosaltres i menys com a dones.
Feu alguna cosa a les escoles? L'administració catalana, el Departament d'Ensenyament, està promocionant que això es conegui en els àmbits escolars? Mira, en relació a les escoles, hi ha entitats de memòria que sí que van a les escoles i ho expliquen. El que passa que, a veure, que el que jo he vist és molt en funció del professor que hi ha. O sigui, si el professor o la professora que hi ha és una persona doncs, compromesa en aquest sentit i vol que se li vagin a explicar, doncs hi ha entitats que ho fan i a més ho fan molt bé. Currículum des de... O sigui, és de les coses que es demana, o sigui, que dintre de... Perquè normalment a la Guerra Civil no s'hi arriba mai. I, per tant, si no s'arriba a la Guerra Civil, doncs menys el que va ser després, no? Però això depèn, i és el que s'està demanant des de fa molt de temps, s'estava demanant que això formi part del currículum escolar. Vull dir que en aquest sentit, tot... A veure, la memòria en aquest país som les entitats. Les entitats i la ciutadania són les que han tirat endavant. És veritat, o sigui, és les entitats i la ciutadania, és així. Si no, no hi hauria res. I això que deies, no és que l'Ajuntament vulgui que allò sigui el seu memorial i la memorial tampoc. Allò és el que et deia abans. No... En principi, mira, quan van incoar el procediment perquè fos lloc de memòria, des de la secretaria d'allà de memòria van demanar informes. O sigui, totes les entitats de memòria van fer al·legacions en contra, no que sigui un lloc de memòria, sinó que a més allà fos amb la desafectació policial, o sigui, que la policia fora i que només sigui un centre de memòria. Totes les entitats de memòria que estem per aquesta història vam fer al·legacions en aquest sentit. En l'enquació es demanava que la Universitat de Barcelona i l'Autònoma i l'Ajuntament i el Memorial fessin un informe. Llavors, tots quatre coincideixen que allò, l'informe que han fet, coincideixen que allò ha de ser un centre de memòria tal com demanem les entitats. Vull dir que el que passa que, bueno, ja veurem què passarà. Perquè, per altra banda, no és només fer un informe dient que volem que sigui això, sinó que ha d'haver-hi una actitud més positiva i més batalladora en el sentit que això ha de ser així. I per això et dic, sí, estem en línia recta i si no ho aconseguim, no sé com ho farem. Sí o no? Si no teniu més preguntes, jo el que mentre parlaves pensava, si ja és difícil la memòria entorn al tema de les dones, encara és més difícil. Vull dir, t'escoltava i pensava, hi ha tantes històries amagades i aquests dies que estem, recordeu que la transició, l'únic cos que no va ser canviat de tot va ser el judicial. Ho oblidem amb certa freqüència, no? Vull dir, és veritat que amb el tema dels policies no sé exactament, van ser amnistiats, etc., però sí que va haver-hi una renovació, també va haver-hi una renovació amb altres sectors, però amb el judicial no. No, amb el judicial no va haver-hi cap renovació. Qui estava en el top va passar després, és igual, al tribunal, a l'audiència o al lloc que tocava, no? I per tant és una conseqüència que la recordem poc, i mentre anaves parlant pensava, clar, moltes de les coses probablement no es van descobrir o no va arribar perquè va haver-hi tot uns anys, no m'atreveria a dir 20, 25, no ho sé, però que si eren els mateixos això no es descobria, és evident. Per tant, bé, una reflexió en veu alta amb el tema judicial, que també en aquests dies ho tenim molt present. Pilar, moltíssimes gràcies, perquè a més sí que ets la memòria, sí que ho ets, i per tant una memòria, un referent. Moltíssimes gràcies d'haver vingut, d'haver compartit, i jo crec que això també és casa teva, i per tant sempre que vulguis o sempre que podem ajudar, segur que ho fem. Moltíssimes gràcies a vosaltres.